Bé, doncs benvinguts a tothom a la tercera ponència del cicle d'enguany de Dijous de Ciència i Tecnologia. Avui el nostre ponent és un representant de la generació jove, en Lluís Jofre Cruanyes, que és enginyer per la Politècnica, el 2014, i ara actualment és professor Beatriz Galindo en el Departament de Mecànica de Fluids de l'UPC. Ha estat investigador postdoctoral en el Centre de Recerca en Turbulència de la Universitat de Stanford durant 5 anys, amb el qual continua col·laborant en temes relacionats amb turbulència i ciència de dades aplicada a la mecànica de fluids. Ha estat visitant els laboratoris nacionals de Sandia, als Estats Units, a Groningen, als Països Baixos, al KTA de Suècia i també consultor científic a l'empresa tecnològica Cascade Technologies, al Palo Alto. La seva investigació se centra en l'estudi dels fonaments de la turbulència multifísica i la seva transferència per desenvolupar aplicacions d'enginyeria en àrees d'energia, transport, medi ambient i comunicacions. Ha estat reconegut recentment pel Consell Europeu de Recerca, l'IRC, amb la concessió d'una Starting Grant per desenvolupar el projecte Scramble, amb l'objectiu d'investigar noves aplicacions d'enginyeria a la microescala. I a un nivell anecdòtic més particular, també té una característica important per mi, que aquest noi és de Canet. Doncs, endavant. Moltes gràcies per la introducció, moltes gràcies per convidar-me. De fet, hi ha una sorpresa al final relacionada amb això. Ara justament estàvem parlant fa 10 anys o així. Vaig venir a presentar, recordo que vaig presentar a la sala de dalt. Des de llavors ha plogut bastant, però em fa molta il·lusió tornar a estar aquí amb gent que conec, gent que no conec. I el que intentaré fer és una miqueta presentar els reptes i oportunitats de la mecànica de fluids, però a la microescala. Començarem parlant de tecnologies més estàndard i després ens desviarem una miqueta més cap als projectes que el meu grup de recerca, que està bastant present aquí, portem a terme. Vale? Doncs amb tot això, deixeu-me que comenci apuntant fort, vale? Una frase molt coneguda del Richard Feynman, no? Que va dir "There's plenty of room at the bottom". Ella es referia més a la nanoscala, a modificar àtoms i molècules, però bueno, és una frase que ens pot fer servei i, de fet, amb molt de cuidado i amb molt de respecte, jo m'he permès de modificar-la una miqueta, vale? I el que direm és que there's plenty of room at the microscale. Vale? Hi ha molt de fer a la microescala i, de fet, és una de les passions que tinc en els últims anys, que és intentar veure com aplicacions macroscòpiques les podem portar a una escala que no ens hem d'oblidar, tot i que aquí es vegi molt gros, estarem sempre parlant per sota del tamany d'un cabell humà. Vale? I per fer una miqueta més èpic, no? Doncs direm que és un seminar aquí a l'Institut d'Estudis Catalans a Barcelona del 2023. Vale? Doncs amb això, deixeu-me que posi una miqueta en context la presentació d'avui. Què tenim aquí? Doncs aquí el que tenim és un diagrama, bàsicament, que parla de les diferents escales de longitud. Comencem per un Armstrong, 10 a la menys 10 metres, aquí a l'esquerra, i acabem a l'escala humana, que seria l'escala de metres, a la dreta de tot. I llavors el que ens ve a dir és aplicacions típiques que trobem a cada una d'aquestes longituds. Vale? Si comencem per l'esquerra, estem a les escales de les molècules, dels àtoms, i llavors anem creixent, anem cap a la dreta, i ja comencem a l'escala de la vida, no? Les bactèries, les cèl·lules, estem parlant a l'escala de micròmetres. I la presentació d'avui, doncs, anirà en aquest rang, micròmetres, i com a molt arribarem a parlar de mil·límetres. Vale? Per tant, les nostres aplicacions en el dia d'avui aniran des d'un mil·límetre, tothom ho té present, fins a l'escala d'un cabell o més petit. Vale? I per posar en context, aquí el que tenim doncs, és una miqueta l'escala atòmica, molècules, àtoms, l'escala de la microfluídica, que és una miqueta l'escala dels microorganismes, i finalment l'escala humana, que ja parlaríem d'aplicacions típiques del tamany d'un ésser humà o més gran. Molt bé, doncs una miqueta com organitzarem la presentació d'avui. Doncs no sé si tindré temps, però la idea és primer parlar d'una miqueta d'aplicacions una miqueta estàndards de la microfluídica, el que tothom coneixeria si parlem de microfluídica. Faré servir coses d'altra gent, per descomptat, i llavors el que faré és donar-li una miqueta una visió diferent, vale? Parlant encara a la microescala, però particularitzat a alguns dels projectes de recerca que el meu grup porta a terme. Primer intentarem veure si ens podem comunicar amb microorganismes, després ens afrontarem una miqueta al gran problema dels microplàstics, veurem que potser la solució està a la microescala i després parlarem d'intentar trencar la barrera energètica de la microfluídica i si hi ha temps m'agradaria connectar-ho amb la indústria 4.0 i el concepte de Digital Twin més aviat des d'un punt de vista científic, no només
la part de virtualització, però si no conceptes que des d'un punt de vista científic podem aplicar a aquesta tecnologia. Doncs som-hi. Primer començaré parlant una miqueta de microfluídica. Jo no treballo exactament en microfluídica, però sí que estic a la microescala. I llavors, típicament, quan la gent parla de microfluídica, doncs ens ve al cap aplicacions químiques i biomèdiques. No? És una miqueta el reialme de la microfluídica que s'ha fet fort en els últims 20-30 anys i podem parlar des de producció de nous fàrmacs, processament de la indústria alimentària, ADN, bioreactors, etc. No? Processos biomèdics, químics, en què treballar aquestes escales va molt bé perquè és una miqueta l'escala de les cèl·lules, com hem parlat abans. És l'escala de cèl·lules, per tant, si vols interactuar amb elles, va molt bé treballar en aquests tamanys tan petits. També la part més biomèdica, no? Enginyeria de teixits, diagnòstics mèdics, etc. I aquí ho exemplifico amb un parell d'imatges típiques de microfluídica. I per posar-ho més en context, doncs, la gent realment fa barbaritats. Jo això no ho faig jo, però hi ha gent que fa barbaritats. Ara s'ha posat de moda el concepte d'òrgan on a chip, no? I hi ha gent que bàsicament són capaços de reproduir a la microescala òrgans tan complexos com els pulmons humans. Intenten reproduir a escala micromètrica a funcionalitat dels pulmons humans, del cor, vale? Hi ha gent que intenta reproduir cors a la microescala, fetges, no? Aquí budells, la mateixa pell humana que tindríem aquí, i hi ha gent que inclús s'atreveix ja a intentar reproduir el cervell. No? Déu-n'hi-do, jo ho trobo fascinant, però un altre cop, no? És el món de la biomedicina, de la química. Un altre exemple molt estàndard, no? I que ara s'està posant de moda, doncs ara la microfluídica ja està passant de l'àmbit més industrial, que tenim un microxip de plàstic, no? O de silici, rígid, que va molt bé per fer coses químiques, i ara ja comencen a donar-li flexibilitat, no? Microxips flexibles, vale? Que ens els podem posar a la nostra pell i podem treure informació del nostre cos on the fly. No? Per exemple, imagineu-vos un parche d'aquests, que te'l connectes, és un tamany així, te'l connectes a la pell i llavors a través del teu mòbil doncs podries veure en temps real quina és la teva concentració pH, a quin nivell d'aigua tens, de glucosa, etc. No? És una miqueta diagnòstics on the fly, que home, pot estar molt bé per gent que té malalties del tipus diabetis, etc. Vale? Un altre cop en l'àmbit biomèdic, químic, etc. No? Però a mi el que m'agrada és això. Vale? A mi el que m'agrada, jo soc enginyer industrial, per tant, a mi el que m'agrada són sistemes de propulsió i energia. Què tenim aquí? Home, aquí de microescala no tenim res. No? Això és el transbordador espacial de la NASA, l'Endeavour. Estem parlant del tamany de 50 metres, 30-50 metres. I direu, Colin, jo he vingut a una xerrada de microescala, què fa aquest presentant-me això? Doncs jo vull que ens centrem sobretot en la part de la propulsió, les toveres. Vale? La tovera del transbordador, bàsicament el que fa és tenim gasos a molta temperatura i molta pressió, els fem passar per una tovera i aquesta alta pressió que tenim la transformem en velocitat. Generem propulsió i ens anem cap a l'espai. Però jo vull que el que ens fixem són aquests cons de Mach, o aquests Mach Diamonds, que es diu en anglès, vale? Que els podem veure aquí en color blau, que són les zones de xoc que s'expandeixen, es constraeixen i generen aquesta topologia de mecànica fluids molt típica de fluxos supersònics. Supersònics vol dir per sobre la velocitat del so. No hi estem acostumats. Nosaltres, típicament, al nostre dia a dia, les velocitats són reduïdes. Tot i així, tothom ha vist la pel·lícula Top Gun, no? I en un moment, bum, i es veu com es crea l'ona de xoc. No? Estem parlant d'aquestes velocitats. I aquí el que em va encuriosir, i això no és meu, però és d'un grup de recerca del Japó, vale, que són uns cracs, i van agafar i van dir, doncs mira, nosaltres el que farem és una tovera, però la microconfinarem a l'escala de menys de mil·límetres. Vale, què tenim aquí? Doncs aquí tenim una tovera, vale, això és simplement un experiment, un sistema de propulsió, i podem veure clarament aquí aquests diamonds, no? Es poden veure clarament, un, dos, tres, molt típic d'aquests sistemes de propulsió, i el que ha fet aquesta gent és agafat i a l'escala de micròmetres, vale, ha generat una tovera supersònica. Vale? Estem parlant de 6.000 micres, vale? Estem parlant de que això, el tamany més gran, són 6 mil·límetres. I aquí a la sortida de la tovera estem parlant d'un mil·límetre. Vale? Tothom té al cap el que és un mil·límetre. Doncs aquesta gent realment són capaços de fer-ho, han fet un experiment molt complicat i molt car, suposo, vale? I aquí han fet amb un sistema supermodern de càmeres i tots, han pogut, fixeu-vos, reproduir aquests Mach Diamonds que veiem aquí a la macroescala, són capaços de reproduir-lo a la microescala. Per tant, això a mi em fascina, això obre una porta enorme a moltes aplicacions de propulsió inimaginables.
vale? Però que la tecnologia ja està madura en aquest sentit, que som capaços de portar efectes macroscòpics a la microescala. Vale? Llavors, una miqueta la línia argumental de la presentació d'avui va entorn d'aquesta idea. Vale? És una miqueta el meu repte tecnològic dels pròxims anys, és com fenòmens típics de la mecànica de fluids a la macroescala, com els podem portar a la microescala i, d'alguna forma, controlar-los. I per fer-ho, presentaré tres projectes. Vale? Tres projectes que estan relacionats amb aquesta línia argumental de microconfinar efectes macroscòpics. I començaré, com no, amb un projecte de l'àmbit biomèdic. Vale? No és meu, particularment, jo hi col·laboro. Això ho porta més aviat l'Escola de Telecomunicacions. Vale? El César i el Marc Jofre són una miqueta els que tiren endavant el projecte. Jo col·laboro amb ells en la part de microfluídica i de controlar el fluid. Vale? Però la idea, bàsicament, és veure si ens podem comunicar amb bactèries i, en un futur, amb neurones. Què vol dir comunicar-se? Home, comunicar-se no vol dir parlar amb elles. Comunicar-se vol dir intentar-los efectuar uns impulsos tal i que ells reaccionen una miqueta com nosaltres volem. Vale? Això ho va definir de forma perfecta un estudiant de TFG. Vale? TFG són els que just han fet el grau. I va dir, mira, això és com tenir un cotxe teledirigit i amb un mando a distància controlar-lo. Vale? Aquesta és una miqueta la idea, no? D'aquí 20 anys ho aconseguirem. De moment no hi hem arribat, però el que estem intentant fer és el següent. Estem intentant parlar amb microorganismes. Hem començat amb bactèries. L'objectiu és arribar a neurones. Però què vol dir parlar amb elles? Parlar amb elles vol dir intentar provocar-los uns impulsos electromagnètics tal i que elles reaccionin. Elles, les microorganismes i els neurones, entre elles es comuniquen. Vale? Elles són capaces d'emetre uns senyals electromagnètics que diuen, ei, aquí hi ha menjar, o ei, aquí hi ha una temperatura elevada. Vale? Generen un senyal i llavors, entre elles, aquest senyal és transmès i llavors interactuen. I com ho fan això? Ho fan a través d'aquest concepte d'aquí. Elles són capaces de generar un senyal electromagnètic. Vale? Són capaces de cargar-se, envien aquest puls electromagnètic, vale? I llavors es tranquil·litzen un altre cop. I amb això, les bactèries es comuniquen. Què volem fer nosaltres? Nosaltres el que volem fer primer és veure si podem detectar aquest senyal. Estem parlant a la microescala. Primer de tot és, podem detectar aquest senyal i podem fer-ho sense posar-hi fils, ho podem fer a distància, a través de microones. Aquest és l'objectiu 1. I l'objectiu 2 seria, vale, doncs ara que el podem detectar, el podem controlar, el podem engegar nosaltres. I direu, i això què té a veure amb la microfluídica? Doncs, bueno, ara us ho explicaré. Primer de tot, posem en context el que estem parlant. A mi aquesta imatge m'agrada molt perquè bàsicament ens posa en context de quines escales estem parlant. Vale? Comencem amb l'escala més gran que tenim aquí, és el cabell humà. Fixeu-vos, el cabell humà estem parlant d'unes 100 micres. El nostre cabell humà està representat molt gros i són 100 micres. Però és que nosaltres per això és massa gros, això ja és molt gros per nosaltres. Vale? Comencem amb l'escala del cabell humà, 100 micres. Una altra escala de les cèl·lules blanques. Les cèl·lules blanques ja estem parlant de 25 micres. Però això és massa gros per nosaltres encara. Més a baix, les cèl·lules vermelles. Ja estem parlant de 10 micres. Massa gros. Ens hem passat de frenada. Vale? L'escala del coronavirus, el famós coronavirus de fa 3 anys. Estem parlant de 0,1 micres. Això ja és massa petit. Vale? Això ja és l'escala dels virus. Però no estem gaire lluny. Vale? D'aquest projecte nosaltres treballarem amb bacteris. Estem parlant de l'escala de 2 micròmetres. Un micròmetre, 2 micròmetres. Vale? 100 vegades més petit que un cabell humà. I què fem? Doncs el que intentem fer és ordenar uns bacteris, vale, que comencen de forma desordenada, i els volem fer passar per uns microcanals i els volem fer passar d'un en un, tal i que els podem interrogar de forma individual, ja sigui a través d'electrodes, ja sigui a través de microones o a través de tècniques òptiques. Vale? A mi això se m'escapa ja, jo no sóc enginyer de telecomunicacions, jo m'encargo de la part de microfluídica. I per què la fem servir? Doncs la fem servir perquè, al cap i a la fi, el que utilitzem són conceptes de mecànica de fluids a la macroescala microconfinats. Tothom d'aquí ha agafat un avió. Tothom sap que els avions volen, no? Mecànica de fluids, tenim una diferència de pressió, l'ala és xuclada, volem. Doncs aquestes mateixes forces que ens permeten volar amb avions les tenim representades en un microcanal. ¿Vale? La combinació de forces aerodinàmiques, en aquest cas hidrodinàmiques, que nosaltres coneixeríem del món de l'escala de metres, les hem fet servir, però a la microescala. I què fem? Doncs combinant tota una sèrie de forces, no entraré en detall, vale? Però aquesta força d'aquí és la força típica de diferència de velocitat, tenim diferència de pressió, la partícula és xuclada. Vale? Aquesta força el que fa
és que les partícules tendeixen a anar del centre del canal cap a les parets. Però llavors, quan s'acosten a les parets, hi ha un efecte, l'efecte tierra, que es diu en aerodinàmica, no? Que quan notes el terra es generen unes altres forces i tens extra sustentació. Vale? Doncs, tenim una combinació de forces en el nostre microcanal, més la força de rastre, no? Típica, si et poses en un riu, vale? El riu se t'endú. Doncs, combinant aquestes forces més utilitzant el que es coneix com un fluid viscoelàstic, el que podem fer és que les partícules que comencen desordenades, elles soles, sense nosaltres fer res, s'ordenin. Vale? I aquí tenim com un diagrama. Comencem amb tota una sèrie de bactèries que estan desordenades i nosaltres volem que elles soles s'ordenin. I què passa? Doncs aquí es veu clarament. Hi ha un efecte d'aquestes forces. Al principi la partícula està a prop de la paret de baix, l'efecte de força paret apareix i l'empeny cap a dalt, vale? Però hi ha la força de gradient de velocitat que la intenta tornar cap a la paret, però llavors actua la força viscoelàstica, etc, etc, etc. La partícula va fluctuant, vale? S'acosta a la paret de dalt, de baix, però cada cop fluctua menys, fins que som capaços de concentrar-les en el centre del canal. Vale? I això ho fem de forma automàtica i realment es veu com un tren de bactèries, una darrere l'altra, que van pel centre del canal i llavors nosaltres, bueno, la gent de Telecos, no? Agafen i les interroguen. Els emeten un puls o intenten detectar si aquestes cèl·lules estan vives o mortes o si emeten aquest senyal electromagnètic que us he comentat. Vale, doncs això és un clar exemple de com la mecànica de fluids tradicional pot ser portada a la microescala i els conceptes que gent com jo coneixem de la macroescala els podem utilitzar a la microescala. En aquest cas, en una aplicació biomèdica, vale, i aquí hi ha un exemple. Vale? Aquí hi ha un vídeo d'un experiment, vale, en un laboratori. Hem agafat un microcanal, una bomba, cèl·lules, un microscopi, i el que veiem aquí és la càmera del microscopi. Què és en vermell? En vermell és el microchip. Vale? Entre línia i línia vermella estem parlant de 50 micres, més o menys. Vale? I el que fem és fer-li passar unes bactèries que, com podeu veure, tot és tan petit que de fet ni les veiem. El que sí que veiem és la pertorbació del fluid que deixa. Vale? I què estem parlant? Doncs estem parlant de bactèries de l'ordre de micres, vale? D'una micra, dos micres, cinc micres, però el que sí que es veu clarament és que a través d'aquestes forces que us he comentat som capaços de fer-les passar una per una pel centre del canal. I això ens va molt bé perquè llavors nosaltres sabem on hem de posar els sensors de microones. Sabem que els hem de posar al centre del canal i sabem que les partícules ens passaran d'una en una. Llavors podem aïllar la comunicació amb aquestes cèl·lules d'una en una. I això per ells, pels tèl·licos, els hi va molt bé. Sembla molt fàcil, no? Sembla que ho connectes tot i la cosa funciona. No. Vale? Aquí hi ha mecànica de fluids a darrere que, depenent de la dimensió del canal que tinguis, depenent del tamany de bactèria que tinguis, has de trobar un caudal tal i que aquest balanç de forces es compleix i som capaços de fer-ho. De tant en tant veureu que alguna de les bactèries, alguna de les partícules, en comptes de passar pel centre, veureu com una estela que passa per fora. Vale? Vull dir, no és tan senzill com sembla. Eh? De fet, fa ja un any o així que ho vam aconseguir, el César, vale? És una miqueta el que ho porta el dia a dia, i estem molt contents. No? Ara els hi toca a ells veure si realment poden comunicar-se o no, però des del punt de vista de la mecànica de fluids està controlat. Vale? Aquest és un dels primers problemes que us volia presentar, i el segon problema que us volia introduir era un tema de molta actualitat, no? La problemàtica dels microplàstics en els sistemes marins. Això és un projecte que portem a terme també en el nostre grup de recerca, i la idea és veure quins són els efectes o el perquè de la distribució de microplàstics en sistemes marins. I ho presento a poc a poc. Vale? Què són els microplàstics? Primer de tot, definició formal molt ràpida. Doncs bàsicament són peces de plàstic molt petites, estem parlant de menys de 5 mil·límetres, però això pot anar a ordre de micròmetres, un altre cop, que són generats típicament per la vida humana. Vale? Fixeu-vos que la majoria de microplàstics, per exemple, provenen de teixits tèxtils, vale? O també de rodes de cotxe, o de brutícia de la mateixa ciutat, vale? O de la mateixa components que trobem en el mar, o fins i tot, mira, de productes de cuidado personal. Vale? Generem tota una sèrie de plàstics que acaben anant en el sistema, als sistemes marins, a l'oceà, al mar, i llavors, per defecte de descomposició del sol, de grans macroplàstics, s'acaben fent microplàstics que, d'alguna forma, viuen en l'oceà, i de fet ja s'ha trobat que inclús els podem trobar flotant en l'aire. Vale? A dia d'avui ja segurament els respirem. I direu, i això realment ens afecta a nosaltres? Bé, bueno, anem a veure. Vale, què tenim aquí? Doncs aquí tenim un mapa del planeta Terra on es veu on hi ha grans concentracions de microplàstics. Vale? I direu, bueno, la més famosa és la típica de l'oceà Pacífic. Per què? Doncs perquè els americans
fan moltes notícies, no? Però tranquils, que en el Mediterrani també tenim la nostra, vale? Per curiós que sigui, realment és una catàstrofe, no? Tenim la gran Pacific Garbage Patch, que és la més famosa de totes, però és que en el Mediterrani també tenim la nostra, vale? De fet, tenim un nom, vale? Li van posar la sopa de plàstic del Mediterrani, vale? O sigui, és un efecte, és un problemàtica que ens afecta de ple i, de fet, ens afecta molt més perquè el Mediterrani, el seu mar tancat, creixerà molt més. De fet, hi ha previsions que d'aquí 20 anys la concentració de microplàstics a l'oceà, perdó, al mar Mediterrani superarà qualsevol concentració. Només ens guanyarà el mar de la Xina, vale? Perquè són bilions de persones. Però vull dir que és un gran repte que tenim endavant. Vale? I això afecta què? Doncs afecta la flora, la fauna, fixeu-vos aquí, eh? Microorganismes marins i podem veure trossos de microplàstic, vale? De color blau, de color verd. Però és que, de fet, ens afecta a tots nosaltres. Vale? Ja s'han trobat, ja fa un parell d'anys, hi ha estudis en què a la placenta humana s'ha trobat microplàstics. Per tant, ens agradi o no, la cadena tròfica és tal que estem introduint microplàstics al nostre sistema. Llavors, quin és el nostre projecte? Doncs el nostre projecte és el següent. Un pensaria, ui, però no hauria de ser un problema, perquè típicament els plàstics són menys densos que l'aigua. N'hi han de tots tipus, però una gran majoria són menys densos. I diria una persona, però això no hi ha cap problema, perquè si són menys densos, el que haig de fer és deixar que flotin, es posin a la superfície, passo amb un vaixell, el recullo i més o menys tinc el problema solucionat. Però no és tan fàcil. Vale? Hi ha experiments de la costa americana, de l'oest, vale? On s'han trobat concentracions importants de microplàstics a profunditats, fixeu-vos, de 500 metres. 600 metres, 700 metres. Vale? Llavors la pregunta és, com pot ser que plàstics que teòricament són menys densos que l'aigua, com pot ser que ens trobem tan al fons? Vale? Com és possible això? Doncs bueno, des del punt de vista biològic hi ha gent, vale? Ja hi ha gent que ha començat a estudiar el problema i s'especula, el que passa que s'ha fet amb experiments de laboratori en condicions no típiques de marines. Però han vist que possiblement el que pot passar és que els microplàstics interactuïn amb partícules biogèniques. Què són partícules biogèniques? Són matèria orgànica de fauna i flora marina. Vale? Interactuïn amb elles, es crea una pel·lícula de biofilm al redor d'ells, tal i que són molt enganxosos, i llavors el que passa és que, degut a la turbulència, vale, hi hagin col·lisions entre aquests microplàstics i biopartícules i s'acabi generant un agregat tal i que la seva densitat és major que l'aigua. Molt bé, això s'ha vist en laboratori, potser és la manera del que està passant, però des d'un punt de vista de la mecànica de fluids no s'ha donat resposta. Vale, aquí simplement és una observació que això podria ser possible. Però nosaltres ara la nostra pregunta és, realment això és el que passa a l'oceà? I què té a veure la turbulència? La turbulència juga un paper important, això? L'escala microscòpica determinarà l'escala macroscòpica, la seva distribució vertical? Doncs això és una miqueta el que intentem resoldre en aquest projecte. És com veure com l'agregació que estem parlant que passa a la microescala, si és possible o si no, i com afecta la distribució vertical a la macroescala. A la macroescala estem parlant de centenars de metres. Vale? I com ho fem, això? Doncs això, típicament en mecànica de fluids, ens agradi o no, sempre acabem a la computació. Vale? Molts cops, com que la mecànica de fluids és complicada, tenim unes equacions que ens la descriuen bastant bé, però són equacions difícils, el que acabem utilitzant sempre són experiments computacionals. No sempre, en una gran majoria de casos. I què vam fer aquí? Doncs aquí el que vam fer és ens vam muntar un experiment computacional. Vam dir, mira, considerarem una caixa periòdica en tres dimensions corresponent a condicions de turbulència de l'oceà. Vale? I a més hi posarem microplàstics i partícules biogèniques. Les posarem a dins i sota diferents condicions d'intensitat turbulenta, sota diferents condicions de tamany de microplàstic i de partícules biogèniques i diferents concentracions, estudiarem què passa i caracteritzarem si aquest efecte d'agregació és possible i si els agregats resultants són menys o més densos que l'aigua. Vale? Com ho vam fer això? Bueno, ens vam demanar accés a un gran ordinador de Canadà, vale? El CEDAR, i durant mesos vam estar fent simulacions, vale? D'alta fidelitat i vam obtenir resultats d'aquest estil. Vale? Tenim accés a la informació detallada del camp de velocitats i tenim accés a la posició detallada d'aquestes partícules que hem posat en el sistema. Generem molta data i a partir d'aquesta data nosaltres el que fem, la postprocessem i intentem arribar a conclusions. Vale? Aviso, la pròxima slide és l'única slide tècnica de la presentació. Vale? Però jo crec que és important per ensenyar o per poder transmetre el que vam aprendre. Què tenim aquí? Bueno, no ens espantem. Sembla molt complicat, però el que tenim aquí és una densitat de probabilitat. Com de
probable és que passi una cosa. Vale? Què tenim en l'eix vertical? Doncs en l'eix vertical, a la zona de dalt, és una zona en què el fluid i les partícules, perquè les partícules són molt petites, i seguiran el fluid. El que faci el fluid, les partícules ho faran. Vale? Doncs a la part de dalt el que tenim són zones en què el fluid està rotant. Vale? Us he d'imaginar en turbulència un fluid amb grans vòrtices que roten. Vale? I típicament són zones en què el fluid està rotant. En canvi, a la zona de baix, és zones en què el fluid típicament el que està fent és deformant-se. Vale? Si vosaltres agafeu un plàstic i el deformeu, doncs el fluid fa el mateix una miqueta. Vale? Per tant, a dalt tenim zones en què la rotació és important. A baix tenim zones en què la deformació és important. A l'esquerra tenim zones en què les trajectòries de dos elements de fluid tendeixen a separar-se. I a la dreta tenim zones en què el més probable és que el fluid tendeixi a seguir trajectòries convergents. El color què és? El color és com de probable és cada un d'aquests events. Com més vermell, com més fosc, més probable és que passi una d'aquestes events que us he comentat. Vale? I això, típicament, quan tens turbulència, típicament et surt aquesta forma. Vale? En turbulència, típicament, la majoria, en turbulència tridimensional, la majoria d'events estan concentrats en el centre, però hi ha unes desviacions molt característiques en què el fluid tendeix a estar distribuït al quadrant superior esquerre i al quadrant inferior dret. I a què correspon això? Doncs això d'aquí correspon al següent. Vale? El quadrant aquest superior esquerre és zones en què el fluid està rotant, com he dit, està rotant, i a més tendeix a separar-se. Què fan les partícules? Doncs les partícules tendeixen a seguir aquests fenòmens de rotació i de separació i es concentren en zones del fluid en què un o dos, vòrtices, xoquen. Vale? On tenim xoc entre vòrtices, veiem que les partícules es concentren. De fet, es pot veure clarament aquesta imatge d'aquí. Eh? Fixeu-vos que les partícules tendeixen a estar concentrades en zones particulars. Vale? No estan uniformement distribuïdes. Tendeixen a concentrar-se en zones particulars, que són aquestes zones en què vòrtices grans interaccionen. Vale? Se'l coneix com el fenomen de concentració preferencial. I això és molt típic de la turbulència. Però és que, a més, la turbulència juga un altre paper. Vale? També hi ha events d'aquí, del quadrant baix dret, en què ara ja tenim les partícules concentrades, estan molt pròximes, per tant, és molt probable que xoquin, però és que, a més, aquí hi ha fenòmens en què tenim deformació i és deformació convergent. Vale? Dos partícules que estan juntes tendeixen a ajuntar-se. Vale? Per tant, realment la turbulència està jugant un paper clau. El que fa és tendeix a ajuntar les partícules i quan estan juntes tendeix a fer-les col·lisionar entre elles. Per tant, si tenim flux turbulent, possiblement tindrem una gran probabilitat de xoc. Per tant, tindrem una gran probabilitat d'agregats. Vale? Però és que, a més, com que totes aquestes partícules són diferents però són tan petites i segueixen el fluid, tendim a tenir microplàstics i partícules biogèniques molt juntes. Vale? I què vam fer? Doncs, bueno, això és molt típic de la turbulència. Eh? Doncs, bàsicament, el que està passant a la microescala, vale? Aquí vam fer un resum, el resumeixo, és una taula, que vam fer aquí? Doncs vam considerar moltes condicions de microplàstics, de partícules biogèniques, i vam fer molts casos. Però el que és important d'aquesta taula d'aquí és veure que hi ha situacions en què, en mitjana, els agregats que es formen són menys densos que l'aigua. Perfecte, aquests són els agregats bons. Són agregats que en el temps tendiran a flotar. Però hi ha altres condicions en què els agregats que es formen són dolents, són més densos que l'aigua. I amb el temps són agregats, que us heu d'imaginar, microplàstics continguts en partícules biogèniques, que amb el temps aniran cap a baix. I de fet, hi haurà un moment, potser a capes inferiors, que hi haurà events molt forts de turbulència que la separarà i alliberarà el microplàstic a profunditats baixes. Vale? Doncs això, el que vam veure, que el que més important, o sigui, el més perillós no és que hi hagi molt microplàstics, el més perillós és que hi hagi microplàstics en zones de l'oceà on hi ha moltes partícules biogèniques. Aquesta és la combinació fatal. Quan tu tens molts microplàstics o microplàstics en una zona de molta concentració de partícules biogèniques, els agregats que es tendeixen a formar mitjana són més densos que l'aigua. Vale? Per tant, en mars amb molta matèria orgànica, com el mar del Carib, el mar Mediterrani, aquí és on realment aquests efectes seran molt importants. Vale? Per tant, bueno, doncs el que seguim amb el projecte, no? I ara estem intentant caracteritzar com això i es combina amb la flora i fauna, però bueno, el que ens ve a dir això és que, entenent la microescala, podrem d'alguna forma descriure què passa a la macroescala. Vale? Això era el segon projecte que us volia presentar el dia d'avui, que era una aplicació més del món del medi ambient. Tercer projecte, vale? Aquest és el projecte insígnia, no?, del meu grup de recerca, és l'Starting Grant,
I aquí el que intentem fer és una miqueta trencar la barrera energètica de la microescala. Com he dit al principi de la presentació, la microfluídica en temes químics i biomèdics és madura, i va perfecta. Per què va perfecta? Doncs perquè típicament les escales als microcanals són de l'escala de les bactèries. Per tant, perfecta. Si tu vols controlar una bactèria, les teves parets han d'estar a l'escala d'aquella bactèria. No? Si poses una bactèria en un camp de futbol, no les podràs governar. Si poses la bactèria apretada contra les parets, tampoc. Vale? Però què passa en el tema d'energia? En el tema d'energia sí que es fa servir microfluídica per processos catalítics, etc, etc, però típicament els rendiments que s'obtenen són molt baixos. Rendiments del 10%, del 20%. Vale? Típicament les centrals tèrmiques que estem acostumades, els motors, estem parlant de rendiments del 50, 60, 70%. Aquí la microfluídica, quan tractem temes d'energia, de transferència de calor, ens trobem amb un impediment tecnològic que no podem superar el 10-20% de l'eficiència. Llavors aquest projecte el que intenta és d'alguna forma reinventar sistemes d'energia a la microescala. Única equació de la presentació. Vale? Necessito definir el número de Reynolds. El número de Reynolds és molt senzill. És simplement un rati entre la densitat del teu fluid, la velocitat del teu fluid, el diàmetre del teu microcanal i la viscositat del teu fluid. Tu fas un càlcul i això et dona un número de Reynolds. I llavors nosaltres, els enginyers de mecànica de fluid, sabem que si el número de Reynolds és alt, típicament tens turbulència. Si el número de Reynolds és baix, típicament tens flux laminar. Això depèn de cada aplicació. Però en sistemes confinats, típicament passa el següent. Vale? El número de Reynolds, si tu fas el càlcul en un sistema microfluídic, com que la teva velocitat és petita i el teu diàmetre del canal és petit, da igual quina densitat i viscositat tinguis, que típicament, en fluids normals, que típicament el teu número de Reynolds és molt petit. El teu número de Reynolds va entre 0.1 i 100. Ja se sap que tu no tens turbulència en un canal fins que no arribes a 2.300, més o menys, aproximat. Per tant, en moltes aplicacions, o en la majoria d'aplicacions de microfluídica, el que passa és que tens un règim laminar. Laminar vol dir que el fluid va en línia recta, que no hi ha mescla, que tots els fluids d'alguna forma és com en fila a Índia. Cadascú segueix la seva trajectòria i no hi ha mescla. Això va molt bé si tu vols controlar. Per l'aplicació primera ens va perfecte. Flux laminar, la partícula va per centre del canal, perfecte. Ara bé, si jo vull transferir energia, el que vull és caos, el que vull és mescla. Vale? Què passa amb un sistema microfluídic estàndard? Doncs que si tu intentes barrejar un líquid A de color blanc amb un líquid B de color negre, sí que s'acaben mesclant, vale? Però els hi costa molt. Vale? I de fet es mescla per difusió molecular. Hi ha xoc molecular, hi ha molècules de A que xoquen amb molècules de B i amb el temps tendeixen a barrejar-se. Però això és un procés lent, lent i molt poc eficient. Vale, de fet, hi ha gent que s'hi bralla des de fa temps i diuen bueno, doncs el que podem fer és complicar els sistemes microfluídics. Podem posar sistemes en forma de serpentí, tal i que aquesta difusió l'augmenta una miqueta. Vale, podem fer canals en forma de serpentí o hi ha gent que crea molts microcanals per tal d'augmentar l'àrea de contacte entre els dos fluids i per tant que hi hagi més mescla. Això és un altre approach. Una altra solució, aquesta ja més complicada, és que hi posen com carguen el fluid amb partícules ferromagnètiques i llavors amb un camp magnètic extern li apliquen un camp electromagnètic i el que intenten fer és generar mescla a dins del microcanal. Tot això ho pots provar de mil maneres, però acaba sent complicat, car i poc efectiu. Vale? Al final la gent el que intenta fer és aquest tipus de sistemes. Què volem fer nosaltres en el nostre projecte? Ho hem repensat, hem dit no. Hem de tenir turbulència a la microescala. Vale? Necessitem tenir turbulència en la microescala. Però clar, això no és fàcil perquè el número de Reynolds et diu que això és pràcticament impossible. Però què hem fet nosaltres? Doncs nosaltres el que fem, bueno, aquí faig una miqueta de flux laminar, Nosaltres realment el que volem és un flux turbulent. Volem que el flux es desordeni, vale? Tenir vòrtices grans, petits, tal i que la transferència de calor o de qualsevol espècie en la direcció perpendicular del fluid estigui augmentada. Quan tu tens barreja de coses, la transferència augmenta. Vale? Aquí tenim un vídeo d'alguna de les simulacions de turbulència que fem. Doncs aquest és el nostre repte. I com ho intentarem fer això? Doncs intentarem fer, bueno, és el concepte, així com hi ha gent que parla d'organ on a chip, l'app on a chip, doncs jo em vaig inventar el turbulence on a chip. Vale? Volem desenvolupar la tecnologia de turbulence on a chip. Què vol dir això? Doncs que volem agafar la turbulència típica de l'escala humana i microconfinar-la en un microcanal. Per què? Doncs bàsicament per trencar la barrera energètica
i també per altres aplicacions, vale? Però principalment per la barrera energètica. I com ho volem fer? Bueno, doncs volem aconseguir números de Reynolds alts, vale? Majors de 2.300, de 5.000 o inclús més. A més, ho volem fer en condicions de microfluídica. El que no val és que posem allà velocitat de 100 metres per segon. Vale? Volem treballar en condicions microfluídiques, velocitats petites i tamanys petits. I a més ho volem fer de forma robusta i que no sigui perillós. I quina solució hem trobat? Doncs la idea és treballar a alta pressió, amb fluids supercrítics. Què és un fluid supercrític? Doncs un fluid supercrític, ara ho definiré en més detall, però és molt comú en la indústria o en els temes energètics i de propulsió. Típicament es treballa a molt alta pressió i en aquestes altes pressions el fluid, vale, ja té unes propietats una miqueta diferents del que estem acostumats a pressions atmosfèriques. Què vam fer aquí? Doncs aquí vam fer un petit estudi teòric que va al següent. Què tenim? En l'eix horitzontal tenim pressió respecte a pressió crítica. Pressió crítica ara veurem què és. Pressió crítica és una pressió característica de cada fluid. Doncs nosaltres treballem per sobre d'aquest punt. Vale, anem des de valors de pressió igual a pressió crítica a valors de pressió 100 vegades la pressió crítica. Vale? I fem el mateix amb temperatura a l'eix vertical. Treballem des de temperatures crítiques de 1 o de 0.5 fins a temperatures crítiques de 4.5. I què és el color? El color és el número de Reynolds. Vale? Colors grocs són número de Reynolds alts. Vale? Fixeu-vos, el tope està a 10.000. Vale? Per tant, la zona groga estem parlant de número de Reynolds de 8.000, 7.000, 9.000. Vale? En canvi, zones de color blau són zones en què el número de Reynolds és baix, 500 o per sota. Doncs què vam trobar? Doncs vam trobar que quan treballem, en aquest cas, amb diòxid de carboni a alta pressió, en condicions de microcanal, vale, 1 m/s, 100 micres de diàmetre, podíem aconseguir, vale, números de Reynolds alts. I això són típicament una zona en què el fluid el podem tonejar i podem fer que el fluid segueixi passant com un líquid, però tingui propietats de transferència de gas, tingui viscositat de gas. Quan tu tens aquesta combinació, el número de Reynolds et puja, vale, llavors l'estratègia és intentar anar per aquest camí. Però és que hi ha més tema, vale? Perquè quan treballem en aquestes condicions no hi ha canvi de fase, vale? No tens líquid i gas, sinó que tens una transició entre algo que és com un líquid a algo que és com un gas. I en aquesta transició es genera una variació de densitat. Doncs la variació de densitat combinada amb la força que mou el fluid genera un fenomen de rotació, vale? Típic també dels oceans. Als oceans hi ha una variació de densitat, el planeta Terra gira, força Coriolis, es genera una mescla induïda, una inestabilitat induïda en els oceans. Doncs això que estem parlant de tamany de camps de futbol, ho intentarem portar a terme a la microescala. I això per què és essencial? Doncs perquè això ens diu que, a més de combinar números de Reynolds alts, ens diu que a número de Reynolds més petits dels necessaris ja tindrem inestabilitat. Vale? Aquesta és una miqueta l'objectiu del projecte. No entraré en detall en l'aspecte tècnic, però sí que el que vindria a fer és presentar que és un fluid supercrític. Com he dit, un fluid supercrític és típic de sistemes de propulsió. Aquí tenim un dels coets de l'empresa SpaceX. Tots aquests coets treballen a pressions supercrítiques. Per què? Doncs perquè quan tu tens un fluid supercrític tens molta densitat d'energia. Llavors, si tu vols propulsar un coet d'aquests, necessites molta concentració d'energia. Necessites treballar a molt alta pressió. Doncs aquesta tecnologia típica de coets o dels mateixos avions. Els avions que volem, les turbines també van a pressió supercrítica. Les centrals tèrmiques també. Molts processos químics de generació de separació també treballen en fluids supercrítics. Doncs el que volem fer és utilitzar aquesta tecnologia però a la microescala. I què és un fluid supercrític? Doncs el que tenim aquí és el següent. És una miqueta un diagrama de fase on veiem pressió en l'eix vertical i veiem un partit densitat en l'eix horitzontal. Què és la zona de color vermell? Doncs la zona color vermell és la zona que tu típicament veuries, imagina't que estàs a casa cuinant pasta, tapes la olla i hi haurà un moment que tindràs líquid i vapor. Doncs en aquesta zona on tens líquid i vapor és la zona vermella. Nosaltres treballem per sobre d'aquesta zona. Aquest punt vermell és el punt crític. Nosaltres treballarem a pressions supercrítiques. Pel cas de CO2, el punt crític està a 70 bars, per tant nosaltres treballarem a 100 bars. Doncs en aquesta pressió el que passa és que tu pots anar d'algo que s'assembla a un líquid algo que s'assembla a un gas sense canvi de fase. Sí que hi ha canvi de fase, el que passa és un canvi de fase continu. Llavors tu pots tonejar el teu sistema per trobar aquell punt òptim en què el número de Reynolds et puja. I aquí de fet es veu en un experiment. Eh? Això és una cel·la on tu pots controlar la pressió i la temperatura i es veu com vas de pressions baixes i tens clarament líquid i gas o vapor,
Vale? Tu vas augmentant la pressió i hi ha un moment que la interfície entre líquid i vapor es fa molt gran, fixeu-vos aquí, i de fet arriba un moment a alta pressió en què ja no pots separar un de l'altre, ja no saps quin és quin. Vale? Doncs estem treballant amb fluids en aquestes condicions. Molt bé, i què hem aconseguit? Doncs bueno, hem agafat un solver nostre, vale? Hem fet servir un altre cop superordinadors, i el que hem fet és un experiment computacional on hem, d'alguna forma, hem demostrat el concepte des del punt de vista computacional. Ara haurem de fer un experiment. Però bàsicament el que hem vist és el següent. Hem agafat i hem simulat un microcanal de 100 micres, vale? I hem fet dues simulacions, mantenint exactament la mateixa velocitat en els dos casos i una diferència de temperatura. La paret de dalt està a alta temperatura, la paret de baix està a baixa temperatura. Vale? En un cas hem treballat a alta pressió, vale? En condicions de supercritical fluids, i en un altre cas hem treballat en condicions de pressió atmosfèrica. I què veiem en color? En color veiem el camp de velocitat. Fixeu-vos que en el cas de treballar en condicions microfluídiques a baixa pressió, el fluid és laminar, està ben ordenat, vale? Podem veure que la mescla és ínfima, no hi ha mescla quasi bé. Vale? I això què vol dir? Doncs que tenim un règim laminar, tenim un número de Reynolds petit, 400, i de fet tenim un número de Nusselt. El número de Nusselt és quanta més energia transfereixes degut a moviment de fluid. És un número de Nusselt petit, proper a 1. Vale? Quasi bé els efectes de velocitat no ens ajuden a transferir energia. Ara bé, quan treballem a alta pressió, tenim tota una altra història. Vale? Simplement hem augmentat la pressió del sistema. L'hem augmentat fins a pressió supercrítica. I què veiem? Doncs que clarament tenim un règim turbulent, podem microconfinar la turbulència, però és que a més, bueno, en aquest cas hem generat un Reynolds d'uns 4.000, però és que el que ens interessa és que el número de Nusselt s'ha multiplicat per 20. Què vol dir per 20? Vol dir que som 20 vegades més eficients transferint energia. Podem transferir 20 vegades més energia, vale? Per treballar en aquestes condicions. Això és un experiment computacional. Ara, per aquí hi ha algun dels nois, l'Enrique, que ho ha de portar i fer un experiment, vale? Però de fet, jo crec que anem per bon camí. Vale? I això per a què pot servir? Aquella era la part més fonamental del projecte. Si això es pot realment fer, hi haurà tot unes complicacions tècniques, per descomptat, però el que sí que pot fer és obrir la porta a solucionar problemes tecnològics molt importants. No? Un dels grans reptes d'Europa, el microxip europeu. No? Estats Units té el seu microxip, Xina té el seu microxip, Europa no. Ara estem dedicant molts de diners, vale, aquí a Barcelona, no? a desenvolupar el xip europeu, però és que sembla mentida, però la gran dificultat, una de les grans dificultats, no és fer microxips amb molta potència de càlcul. Vale? Això més o menys està controlat. El que està no controlat és que aquests microxips s'acaben fonent. Vale? Els han de parar, han de dir, no facis més càlculs perquè t'acabaràs fonent. Vale? Llavors, per què? Perquè es calenta tant que els han de limitar. Llavors ja hi ha tota una sèrie de gent que està intentant incorporar la microfluídica per refrigerar els microxips. Però és que nosaltres aquí podem dir, ei, però és que nosaltres encara podem refrigerar més. Si a més treballes com nosaltres volem treballar, tindràs refrigeració microfluídica amb turbulència. Per tant, tindràs aquest efecte de 20x, que de fet hem fet càlculs i jo crec que pot ser de 50x, entre 50 i 100, vale? Més potent. Podem ajudar a que els microxips siguin 100 vegades més potents. O dit d'una altra forma, siguin 100 vegades més petits. Vale? Això podria ser una aplicació. Per descomptat, hi ha un camí enorme a recórrer, però bueno, és una de les possibles aplicacions. I una altra, i això em va semblar molt curiós, és que hi ha gent a Canadà, per exemple, que intenta fer microturbines. Vale? Una turbina normal, això és una turbina central tèrmica. Vale? Típicament, fixeu-vos, això és un home, doncs fixeu-vos, una turbina de central tèrmica, estem parlant de, què? De 20 metres, 10-20 metres. Doncs hi ha gent que agafa i la intenta generar una turbina a la microescala i ho aconsegueixen fer. Però a dia d'avui, els rendiments que obtenen és del 10%. Tu llegeixes els papers i et diuen, sí, fem una microturbina, però rendiments del 10%. Això no t'ho comprarà ningú. Ningú dedicarà energia a malgastar-la i generar un 10%. Ara bé, si nosaltres podem tenir turbulència, doncs un altre cop podem venir aquí i els podem ajudar a obtenir eficiències típiques de la macroescala. Si podem desenvolupar turbulència, podrem ajudar-los a tenir microturbines que tinguin eficiències del 50%, 40, 50, 60%. Per tant, dins de l'àmbit de l'energia, si som capaços de microconfinar de forma efectiva la turbulència, podrem d'alguna forma ajudar a desencallar aquesta problemàtica de la frontera energètica a la microescala. Últim projecte, vale? Aquest ja és una miqueta més mirant cap al futur. No? Com a país sempre hem estat o hem intentat tenir la indústria potent,
jo crec que ara ens hem de començar a realment posar en el tema de la indústria 4.0, revolució 4.0. No? Hi ha molt a fer, no? Però potser una de les coses que pot ser molt important o molt útil és el concepte de bessó digital, digital twin. Què estem fent des de l'equip d'investigació? Doncs estem intentant posar idees, no? Per intentar generar un projecte que vagi una miqueta en aquest camí, en el món de la mecànica de fluids a la microescala. I què és això? Anem a parlar una miqueta del bessó digital, del digital twin. Què és? Cuidado, ¿vale? Des del punt de vista científic, un digital twin és molt més que una simulació numèrica. ¿Vale? Des del punt de vista científic, un digital twin és poder virtualitzar un sistema real amb un ordinador, però fer-hi més coses. No és només fer una simulació i ja està. És simular-lo, però a més poder-lo controlar o fer prediccions en real time. ¿Vale? Imagineu-vos que agafem aquesta turbina d'avió, la virtualitzem, però és que a més ara tenim un model virtual que nosaltres podem preveure amb antelació si arribarà i s'espatllarà, o si deixarà de funcionar, o si li apliquem aquest canvi, si anirà millor o pitjor, ¿vale? O si hi ha un event poc casual, si es trencarà. ¿Vale? Per fer això, necessitem virtualitzar el sistema, però hem de parlar també d'adquisició de data en temps real i hem de parlar de simulacions predictives. ¿Vale? Simulacions predictives. Això sempre hi ha molta... En el món la gent diu predictiu, però això és igual. No. Per mi, ser predictiu és clau, i ara ho explicaré. Vale? I després hi ha tot el tema de machine learning que està explotant davant nostre i que s'ha d'aprofitar d'alguna forma. Vale? Què és això? I per a què ens pot servir? Doncs per monitoritzar en temps real sistemes reals o per prendre decisions. Vale? I quines són les peces claus des del meu punt de vista dels digital twins? La simulació numèrica és important, però això està més o menys controlat. Jo crec que les peces claus són tres branques que són molt complicades. La primera de tot és parlar de models d'ordre reduït. I ara explicaré què és. I de simulació de data. Això és una de les peces claus. Vale? Hi ha molta matemàtica, hi ha molt de part científica aquí. Vale? Què més? Hem de parlar de quantificació de la incertesa. I això a dia d'avui hi ha gent que encara no m'ho compra, hi ha gent que segurament m'ho deu comprar. Vale? La quantificació de la incertesa per ser predictius és clau. Vale? Les simulacions deixen de ser un punt en una gràfica, sinó passen a ser una distribució de probabilitat en una gràfica, a partir de la qual tu pots prendre decisions. Vale? Quantificació de la incertesa. I finalment, una peça clau també, ja veurem on arriba, però de moment és clau, és tot el tema de la data science i del machine learning. Vale? Deixeu-me que ho descomposi ràpidament. Què és un reduced ordered model? Doncs un reduced ordered model bàsicament és d'un sistema multidimensional complex intentar identificar les parts essencials tal i que puguis reproduir amb un cert grau de precisió el fenomen que està passant. En turbulència, què voldria dir això? Tens grans remolins, petits remolins. Si tu ets capaç de predir els grans remolins, tens el 80% de l'energia controlada, per tant, tu podràs reproduir un fluid de forma pràctica. A la pràctica és molt més difícil. Vale? Típicament hi ha molt de part algebraica que s'ha de controlar, però el que acabes fent és un model que és més ràpid de calcular i que, per tant, el pots alimentar amb data en real time i pots fer prediccions. Això és una clau. Però després està tot el tema de data simulation. Per mi és fascinant. En un experiment real, imagineu que volguéssim calcular controlar la temperatura d'aquesta habitació. El que no podem fer és posar un sensor de temperatura a tot arreu. Per què? Primer de tot és impracticable i segon de tot modificaríem la mateixa càlcul, no? La mateixa sensorització ens modificaria. Per tant, la gent en els experiments el que fa és sensoritza punts discrets del teu domini. Ara bé, tu pots utilitzar aquesta data real i combinar-la amb les equacions matemàtiques, pots augmentar-la i pots reconstruir parts del teu camp de velocitat o de temperatura que no tenies. Vale? Això és una miqueta de data simulation, és molt més ampli que això, eh? Però jo crec que això pot ser molt útil. Vale? I llavors hi ha el tema de l'uncertainty quantification. I amb això acabo una miqueta. Vale? Què és per mi l'uncertainty quantification? Per mi l'uncertainty quantification, i de fet ho puc explicar més fàcil aquí, imagineu-nos que volem optimitzar un perfil d'avió. Què fas tradicionalment? Tradicionalment dius, mira, l'avió anirà a aquesta velocitat, el flux a l'aire se'l trobarà amb aquestes condicions i pam. I amb això tu pots optimitzar de forma molt precisa el teu perfil alar. I ho pots fer per unes condicions d'operació donades, que si realment l'avió anés a aquestes condicions, tens el sistema funcionant de forma màxima. Però què passa en la realitat quan l'avió es posa a volar? No vas a la velocitat en què tu havies fet l'optimització i segurament el fluid que et trobes no està tan ideal com tu ho havies calculat. I el que pot acabar passant és que aquest sistema que l'havies optimitzat de forma molt precisa per un punt de funcionament únic, a la pràctica pot ser que la teva funció
ja no operi aquí dalt, sinó que una petita variació acabis funcionant de forma molt dolenta. Vale? Això és optimització determinística. Però realment la gent que es dedica a aquest negoci diu no, jo vull que el meu perfil a l'art en un rang d'operació típic tingui un rendiment més o menys bo. Què pots fer? Doncs pots optimitzar sota incertesa. Sota incertesa vol dir que el teu model hi ha parts que no controles completament i llavors aquesta incertesa la propagues en el teu càlcul i el que acabes obtenint és una distribució al final i que el que et permet és optimitzar, per exemple, en el cas d'optimització, per un punt d'operació que potser no és el màxim, vale? El teu rendiment no és màxim, però sí que si tens petites variacions de funcionament, la teva funció objectiu no decau tant. Vale? Per tant, en un rang realístic de funcionament, el teu sistema opera, si més no, amb bon funcionament. Vale? Això és l'uncertainty quantification. Jo crec que l'explosió... Això ve, tinc una miqueta, 2 minuts i acabo, això ve una miqueta de... està connectat amb la caiguda del mur de Berlín. Vale? Estats Units no pot fer experiments nuclears molt més i el Departament d'Energia diu tots aquests diners que dedico a fer experiments els dedicaré a un programa molt ambiciós que es deia ASCII en el seu moment, l'Advanced Simulation and Computation, que el que volia fer era simulacions predictives. Volia realment prendre decisions fonamentals per la seguretat nacional a través de simulacions. I llavors tot el reialme de l'Uncertainty Quantification va créixer, estem parlant de finals dels 90, no, 2000, perdó, i en els últims 5-10 anys és una matèria madura i que la gent ja la comença a considerar per a fer simulacions predictives. I finalment acabo la presentació amb el tema del machine learning. Aquí què volem fer o per a què el farem servir? Doncs nosaltres volem fer experiments microfluídics a alta pressió i això és molt complicat. Estem parlant de tamanys d'un cabell a alta pressió. Accedir amb sensors aquí dins és pràcticament impossible. Com a molt, el que podrem accedir és a informació de velocitat. Sí que podrem, a través d'un sistema molt complex, obtenir informació de velocitat, però no sabrem res de la densitat ni temperatura del nostre sistema. Ara bé, què podem fer aquí? Doncs podem fer servir machine learning, i de fet la Núria, que deu estar per aquí, és una miqueta la jefa de tot això. El que ha fet ella és, a través de simulacions, ha entrenat un model de machine learning, i el que pot fer és, si tu li dones el camp de velocitats d'un experiment nou, ella, a través del seu model, es reconstrueix el camp de densitat. Però a més, fixeu-vos que bé que ho fa. Això és la reconstrucció del microcanal, densitat, fent servir la xarxa neuronal, i això és la veritat. I a mi em té sorprès, encara m'ha d'explicar exactament com ho fa, però hem entrenat a través de simulacions i ara l'objectiu és que tenim un model que ara el posarem a prova amb experiments, però tu li donaràs un camp de velocitat i ella et tornarà al camp de densitat o de temperatura. Per mi fascinant. Això obre tot un món d'oportunitats que crec que s'ha d'explorar i suposo que hi ha gent que ho està fent. I amb això acabo la presentació. Al final jo faig més nosa que servei. Qui fa la feina de veritat són aquesta gent. El Carlos, la Núria, l'Ahmed, el Guillem, l'Enrique i el Marc, que són doctorants del meu grup, el Reda, que és postdoc, i aquí hi ha un que fa més nosa que servei, però que de tant en tant els guia una miqueta. I finalment acabo una miqueta de pàgines web, donar gràcies al finançament, i amb això acabo la presentació i li faig una sorpresa final. És una foto de Canet de Mar, vist des de la Creu, el millor poble del món, i molt maco. Moltes gràcies i amb això acabo. Bueno, això del meu poble del món és si no fos per la Rodalera, però bueno. Sí, aquí hem de fer alguna cosa. Això hi ha un Photoshop. Bé, molt bé. Ara doncs és el moment per fer alguna pregunta. Tenim la gent de la sala. Algú vol fer alguna pregunta? Allà tenim el senyor secretari científic. Àngel? Sí, vaja, no, estic molt allunyat d'aquest camp, però l'he trobat interessantíssima. I la pregunta igual és una tonteria i si ho és així, sigues franc i m'ho dius. Això que has parlat de la partícula biogènica, que és clar que el microplàstic l'embolica i pot anar baixant, això es podia pensar a l'inversa? És a dir, es podia pensar en una circulació sanguínia o en un teixit determinat que tens una invasió de microbis, fer-ho a l'inversa amb un polímer, que hauria de ser un plàstic biodegradable, perquè si no malament, que fos capaç de segrestar-los i combatre, és a dir, agafar-ho a l'inversa, s'ha pensat en això o t'agafa
Clar, bona pregunta. És clar, puc aprofitar aquest fenomen per realment fer una altra cosa? Exacte, algun pesant que un sistema, bueno, determinades patologies, sí. Potser no en totes, però que es pogués... Sí, el que passa és que hauríem de ser capaços de generar alta probabilitat de col·lisió. Que en el sistema humà, la nostra sang realment accepta el cor i encara no del tot, no tenim turbulència. Les nostres venes són bastant laminars. Llavors, tendeixen, si poséssim, realment les hauríem d'autocontrolar. Hauríem de fer que anessin elles a buscar la cèl·lula. En el camp del mar, com que la mateixa turbulència és caòtica, ell mateix el sistema ho genera. En el cos humà, per exemple, hauríem d'alguna forma externa fer teledirigir aquests microplàstics i que se centressin en això. Però sí, suposo que sí. Molt bé, gràcies. Alguna altra pregunta a la sala? Mercè. Moltes gràcies per la conferència, molt interessant. Una qüestió en relació a què heu aconseguit, bueno, o que, bueno, que heu simulat, si ho he entès bé, no? El règim turbulent a la microescala, utilitzant els fluids supercrítics. Sí. I la meva pregunta, que això és el que no m'ha quedat clar, si això heu fet els càlculs i també ja ho heu mesurat experimentalment? De moment tenim la computació està i ara l'objectiu és fer l'experiment. Vale? Llavors tenim un doctorat, un postdoc que està en full, vale? Jo cada dia els pressiono, però la idea és intentar reproduir-ho experimentalment, perquè al cap i a la fi, a veure, tots els models no serveixen per tot. No? Jo crec que, a veure, el tema turbulent, les equacions que fem servir estan bastant contrastades, però si més no, el que volem veure és si això ho veiem experimentalment a la microescala i després voldrem fer servir l'experiment per optimitzar aquest fenomen. I llavors la idea serà combinar computació i experiment, però l'experiment encara ens falta uns mesos. I també m'has dit que és un repte la mesura experimental. Ui, sí, perquè estem parlant de tamany de cabell, alta pressió, o sigui, alta pressió, vull dir, el material ha de ser gruixut, no tens accés òptic. Sí que tens accés òptic, però molt limitat, no pots posar cap sensor dins perquè ja estàs canviant tu mateix. És lo típic, no? Quan tu poses un sensor ja estàs modificant la mesura. I l'únic que podem fer és a través del sistema micro-PIB, que és bàsicament posarem micropartícules un altre cop en el fluid, fluorescents, les il·luminarem amb un làser, hi haurà refracció i aquesta refracció en un programa d'ordinador el processarem, intentarem a través de dues fotos veure com s'han mogut les partícules i reconstruir el camp de velocitat. Però això, si ens surt, ens ha de sortir Enric, si no... Però si ens surt, com a molt podrem veure el camp de velocitat i no veurem totes les escales. Veurem una miqueta els remolins grans. ¿Vale? I llavors l'objectiu és, a través de machine learning i altres estratègies, intentar augmentar la informació que podem obtreure. Però bueno, a fluids supercrítics, inclús a la macroescala, ¿vale? I en experiments a la macroescala, realment la quantitat d'informació que obtenen és petitíssima. De vegades et diuen, posen un sensor de temperatura a la sortida i això és tot, vale? I quatre fotos. Per tant, volem fer servir la computació una miqueta per guiar-nos i l'experiment ens dirà si realment el que diu la computació és cert o no. Vale? Llavors la gràcia és combinar-ho a través de certa quantification un altre cop, no? Intentar, i data simulation, veure com aquests dos mons es poden parlar per tenir més informació. Molt bé, gràcies, molta sort. Enhorabona. Dues preguntes molt curtes i molt senzilles, però abans m'agradaria felicitar-te perquè has demostrat això que molt, has demostrat en fets, que les noves generacions són millors que les antigues. I a mi, quan em parlen de microfluídica, estic encantat perquè penso en Stokes i tot és lineal i tot és superposició. I tu has fet just el contrari. Has anat a la microescala i t'has anat a Navier-Stokes, a turbulència. Entenc que compressible, també. A low max, a números de Mach petit. Número Mach petit. Sí. Val. De fet, aquest estiu vaig tornar a Stanford. Jo vinc del Center for Turbulent Research. Vale? I jo vaig presentar un projecte aquest estiu per anar amb un dels doctorants allà. I vaig enviar un projecte de microfluídica i vaig dir, hòstia, quina vergonya, no? Perquè li envio algú laminar i el pervís em mata, em diu, què estàs fent? Vull dir, quan li parlaves d'algú laminar et deia, això... Però vaig dir, no, pervís, turbulent. I llavors va dir,
t'has convidat. I de fet els hi va agradar molt, eh? Els hi va agradar molt perquè, clar, ells, el permís a més s'escatxondejava i et deia, què esteu fent, no? Què esteu fent, què esteu fent? I li vam fer alguns DNS, no? I ho va veure i va dir, bueno, sembla que sí, ja em seguireu al corrent. No m'estranya, no m'estranya. Una pregunta, ara esteu en la fase de demostració i per tant les geometries són senzilles, però l'objectiu a llarg termini és microturbines i per tant geometries complexes. En aquest projecte no. Si tot va bé, m'agradaria anar a un segon projecte, més de prova concepte o més d'un altre projecte, en què ja comencem a fer aplicacions. O una consolidator. Ojalà. Però sí, per exemple, a mi el dels japonesos de la microtubera em té fascinat. I la microturbina també, però això ja... Si els hi demano, em maten aquests. Algú més a la sala? Aquell nadó d'allà no vol fer una pregunta? Jo volia fer una pregunta. Això dels bessons digitals, n'hi ha algun de concret que hagueu implementat? Estem en fase, un dels estudiants té el repte de començar a investigar, el Guillem. La idea, un altre cop, és si nosaltres ara estem fent la computació i l'experiment. Sí que els connectem a través de mètodes de quantificació de la incertesa, però ens agradaria d'aquí un parell d'anys començar realment a tenir un digital twin del nostre sistema sensoritzat i llavors poder fer prediccions. I llavors el nostre objectiu seria, en aquest cas de la microfluídica amb turbulència, ens agradaria fer el digital twin. Ens agradaria fer-lo, el que passa és que hi ha bastant de repte de permís. Sí que ens pot servir per investigar alguna d'aquestes temàtiques. No? És una miqueta l'excusa també des d'un punt de vista més fonamental. Ens agrada investigar, per exemple, a mi m'agradaria poder investigar el tema de Reduced Total Model i Data Simulation. En certa notificació ja ha fet coses, el Machine Learning l'estem fent, però és una miqueta l'excusa per anar cap a aquests sistemes d'ordre reduït i de Data Simulation. Però sí, volem fer-ne un, però vist des del punt de vista més científic. No només la virtualització, i és un producte i ja està, ens interessa més la part fonamental, no?, de cada una d'aquestes disciplines. I sí, ens agradaria fer-ho, ens agradaria fer-ho. I una altra pregunta. Això últim que has dit, amb aquesta aplicació del Machine Learning, aquest algoritme que heu entrenat, si he entès bé, recupera la densitat a partir del camp de velocitats. Sí. No sé si l'estudiant em menteix o no, però sí. Nosaltres hem fet moltes simulacions. Diu que no. Hem fet moltes simulacions on teníem tota la informació. Teníem el camp de velocitat, el camp de densitat i temperatura. I llavors, a través d'una xarxa neuronal, constrenyida en física, l'hem entrenat. Ha vist molta data, suposo que els coeficients de la xarxa s'han anat entrenant, i llavors, un cop tenim aquest model, li donem un camp de velocitat completament diferent i li demanem que ens torni la densitat. I llavors, això és encara una miqueta exploratori, però van uns resultats... Això és un exemple d'aplicar Machine Learning a resoldre un problema invers. Correcte, correcte. Bueno, a veure, aquí crec que no tenim cap pregunta, que no? No veig pas a ningú. Aquí al Zoom, no? I aquí a la sala hi ha algú altre? A la sala hi ha algú més? Sí, una pregunta més, la sala. Només una pregunta que va més enllà encara d'això. És, en un moment donat, les reaccions de difusió, o sigui, la reacció, difusió i la possibilitat de produir certs compostos d'una manera dins d'un fluid turbulent i amb tota una caòtica. Però, això d'aquí es podria arribar a fer? Clar, per exemple, uns tubets fent reaccions. Catàleg d'hidrogen, no? Gamma que hi ha. Es crea una capa límit, el fluid es satura i el rendiment baixa de cop. Per què? Perquè tens flux laminar. Llavors es genera la capa límit, se satura i la reacció catalítica que hauria de passar a la paret queda limitada. Ara bé, si tu tens un flux turbulent, allà tens barreja i d'alguna forma, naturalment, aquesta capa límit es va renovant i pots d'alguna forma augmentar la reacció catalítica. Per combustió, si no tens mixing, oblida't. Si no tens mescla d'oxidant i combustible, no tindràs reacció. Per tant, clar, nosaltres el nostre repte és fonamental, és microconfinar turbulència i la idea és que això obre un ventall de possibilitats d'aplicacions de catàlisis, de combustió... Jo em referia a química orgànica, d'anar passant de cel a cel, de xip en xip, fins a arribar a tenir un producte. Vale, però a mi, jo, clar, jo primer que no en sé tant, però sí.
Bé, si no hi ha cap altra pregunta, jo aquí amb la gent que està connectada online tampoc en veig cap, doncs donem les gràcies una vegada més al ponent. A vosaltres.